actualment no existeixen ciutats pensades des de la vessant feminista, ja que encara que hagin sigut ciutats pensades per dones, aquestes estan concebudes amb la visió patriarcal d'aquesta ciutat. En aquests moments, amb el soterrament, tenim l'oportunitat de poder donar idees per construir una ciutat feminista i una ciutat per a tothom.